Sha-la-la-la. Del Parc Català. ¿Qué vamos a hacer? Pregunta del millón. Un monólogo para divertir a la gente y... Muchos monólogos. Y para que den dinero luego, si quieren, para nuestro viaje de fin de curso. ¿Estás nerviosa? Bueno, un poquito. Ahora tú a mí. Y tú, Miranda, ¿estás nerviosa? Para nada. Seguimos. Jaime, ¿estás nervioso? Un poco. ¿Por qué? Pues porque lo va a ver mucha gente y, bueno, da un poco de corte. Ahora, una pregunta. ¿Para qué se fixe el Melí? Siempre, y os siga, siempre va a continuar siguiendo una pija. Yo os diga, en la cola del shopping center o en la cola de la ópera. Y explotó la cocina y salimos tu padre y yo disparados por el aire. ¡Qué emoción! La primera vez que salíamos yo y tu padre juntos de casa. Este Masí en el cine para entrevistar a Pep Rols. El guanyador d'un premi de composició del concurs de música festera de l'Olleria. Qui és el teu director de l'obra que has composat? És un director que li diuen Enrique Albord, que és el director de la banda de l'Olleria i va dirigir aquest dia el pas doble que van tocar. Per quin pas doble? El concurs era de passadobles, altres voltes és de marxes cristianes, altres voltes de marxes mores. Quin nom té l'obra? L'obra se diu Francesc Cerdà, que està dedicada a un senyor compositor del poble de l'Olleria a qui va dedicat el concurs. És la teva primera composició? No, en tinc per lo menos unes 15 o 16 i esta és l'última que he fet, Guillem. En què t'inspirares per a la cançó? Ui, en moltes coses, en moltíssimes coses. Em vaig inspirar sobretot en quan jo era adolescent, quan jo tenia 12 o 13 anys, perquè la banda que estic dirigint són quasi tots xiquets entre 12 i 15 anys, entonces me vaig inspirar molt en l'època i ja. T'has copiat algun compositor famós? Copiar no, sempre t'inspires en els teus professors o en els teus mestres, però copiar no. Sí que t'inspires, Aina, però copiar no.